Autèntic examen pel Terrassa Futbol Club. Diumenge els de Miqui Carrillo visiten el Palamós, equip que està empatat a la classificació amb els agarencs amb 49 punts a dos dels llocs de play-off. És, doncs, tirant de tòpic, un partit on hi ha més que 3 punts en joc. I és que amb 10 jornades per disputar, qui perdi podria donar un pas enrere molt important de cara a les opcions d'ascens. El Terrassa, però, està amb confiança després d'encadenar 3 victòries consecutives. Sí, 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 un partit molt important a Palamós, no? És un equip que estem empatats a punts, que bueno, és un partit dels punts, dels que no suma ell, del gol a veràs, bueno, ara ja penso que aquest any com està la Lliga té molta importància aquests aspectes també del gol a veràs i de més, bueno, esperem guanyar, o sigui, sumar punts i guanyar i apropant-se molt més i estar a la zona de playoff. El conjunt de Carrillo, però, haurà d'esforçar-se de valent per emportar-se els 3 punts. El Palamós és un equip molt perillós en el joc aeri i en les jugades d'estratègia. Sense anar més lluny, la passada jornada va derrotar 0-3 la Rapitenca. El primer dels 3 gols va ser obra de Javi Revert, tercer màxim realitzador de la Lliga amb 16 dianes. A més, en una jornada on s'enfronten el segon classificat, l'Escó, contra el tercer, l'Europa, el Terrassa encara es pot beneficiar més si aconsegueix el triomf. Jo penso que és possible, no? Ara estem molt, molt agrupats, no? Depèn sempre dels resultats, no? Però home, guanyar diumenge, si ja no és entrar a play-off, estaries molt a prop o als mateixos punts, hi ha partits complicats per tots, ara la Lliga entra a la fase dels últims 10 partits, que sabem que estigui més tranquil, més fresc, amb millor intensitat, i això és el que guanyarà tot, no? Perquè hi ha opció de quedar campió i de quedar vuitens, no? Pedro García és l'única baixa que tindrà Carrillo per aquest partit, que serà dirigit per Israel Gómez Hernández i que començarà a 2:15 de la tarda.